doneu un cop de mà? Jo em dic Aurèlia Arditrassa, i sóc una artesana. Els artesans som aquelles persones que ens guanyem la vida i el pa de cada dia amb aquestes mans, fent alguna cosa. I després la venem a algun comerciant que passa i la porta a alguna altra vila o ciutat. La feina dels artesans és molt important, Perquè ningú més sap fer tot allò que nosaltres fem. Per exemple, jo sóc cistellera. Des de ben petita, que estic aprenent per ser cistellera. De fet, la meva mare ja ho era. I és ella qui me'n va ensenyar. Quan acabo un cistell, li dono a en Ricard Rodamunt. A canvi d'unes monedes o d'alguna tela que em porta des de l'altra banda del mar. He de tenir molt bona relació amb en Ricard, ja que és ell qui em pagarà els cistells i així podré menjar. De vegades, la comtessa Carablanca organitza tornejos d'espases i arriben cavallers d'arreu del món. Llavors, jo poso una paradeta a l'entrada entre les muralles, perquè així tot aquell nou vingut que vegi els meus cistells i li agradin, me'n pugui comprar. Jo sóc l'única cistellera de tota la vila, però no sóc pas l'única que fa servir els arbres per fer de tot. A la casa del costat hi viu un artesà que fa dels arbres cadires i al davant una artesana que en fa portes. Tots vivim al mateix carrer, el carrer dels fusters. És un avantatge, perquè entre tots ens ajudem. De fet, sempre estem vigilant que no entri cap lladre als nostres tallers. Però els artesans no només sabem fer que treballar. També muntem festes i xerinola per celebrar que hem tingut un bon any.